Qui truca de matinada? Pal de cony. Amb Elisenda Pineda. Tinc una recopilació de 531 calcetes de senyoretes cotxines. Qui truca de matinada? Amb Elisenda Pineda. No sabem si va molt tard o molt d'hora. Les 3 i 6 minutets de la matinada, encetem la segona hora del programa d'avui. L'última vegada que direm encetem la segona hora. Però no direm ens encetem. Vull dir que no serà l'última vegada que diguem ens encetem. Ojalà que no sigui l'última vegada. Per si de cas, tingueu sempre a mà un pot de polvo talco, M'agradaria... Per si t'encetes, Francesc, que tu ets d'encetar-te molt, sobretot aquí a les Angolals, a l'estiu, que ets de rossar cuixa, tu. I t'encetes. Doncs jo vaig veure una senyoreta que es feitava la vagina més ràpid que aquell barber, encara. Avui ja sabeu que és l'últim Qui truca de matinada. Us diem adéu amb la maneta, ens acomiadem amb aquella alegria i amb aquell jolgorio que ens caracteritza. Som així d'ociosos, som així d'estupendos. Escolta'm, si no ens ho diem nosaltres, ja em diràs tu qui ens ho ha de dir, Abans d'anar a agafar més trucades al 935080763 i d'anar posant músiques, les que hi càpiguen, permeteu-me que faci un repàs del que ens esteu dient via Facebook, perquè l'oient del Facebook també és oient del Qui truca de matinada. Saludem en Quico Gámez, que també ens vol dir adéu. Avui, des de la tranquil·litat d'estar a casa, normalment està a la feina i no té l'oportunitat de poder-se connectar a internet, o si ho fa, doncs ho ha de fer d'una manera més discreta, oi? Ens diu adéu, diu sort i a reveure i a reescoltar-nos, segurament que sí, I salutacions a tota la comunitat nocturna, de part d'en Quico. En Pere diu, ja ha passat una hora? Joder. Bueno, sí és mal parlat, Pere. Podries dir òstima, o càspita, o caramba, caramba, és ben maco. Armenegil Falguera també diu, Elisenda, que tingui sort, una forta abraçada d'un de tants mils que no t'uruca i t'escolta sempre, un pota guapa. Ens escolteu sempre, que som dos, fent aquest programa. No us deixeu el meu francès, per l'amor de Déu, hijos de mi vida. Saludem també en Sergi Huete, claro, diu que avui s'assabenta, que és l'últim programa, claro, hijo de mi vida. I diu que s'ho ha passat molt bé i que no deixem d'escoltar la xarxa, Doncs això, queda dit. Una forta abraçada per en Sergi Huete, que ens diu, hola, hola, des de Sant Sadurní. Bien, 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 bona terra, de vinos, de vinos. En Pere diu que, evidentment, no podia ser d'una altra manera que no poséssim la cançó que ha demanat, és lo que hay. Fill meu, és que, clar, tu també vas a rebuscar, vas a rebanyar en el fons del pot i, clar, no tenemos pa más. L'Antoni Manyer també diu que, com que avui és divendres sant i acabem el programa de manera coitus interruptus, segurament i fent referent a la tradició judeocristiana i el tercer dia va ressuscitar, la qual cosa vol dir que aviat tot començarà de bell nou. Salutacions i gràcies per les vetllades que hem compartit, extensives al teu equip, que és només en Francesc, i sobretot bona ràdio. Bona ràdio per tothom, És veritat, ja l'Ignasi. Però és que a l'Ignasi ja li vaig dir diumenge, saps? Ja va quedar servit. Sí. L'Ignasi va quedar servidíssim, Home, només faltaria. En Carles diu... diu, ui, un que no ha dormit mai més des que vas dir que t'agraden els homes amb barba. Sí. És una debilitat que tinc, Francesc, amb tu. Ai, que m'agrada fer el fantasma. Diu, em posaràs Just a Song Before I Go dels Crosby, Stills and Nash, dedicada a mi mateixa, a Francesc, clar que sí, i a tots els oients. En Carles, Just a Song Before I Go. Bueno, espera, jo me l'apunto i no ho sé què és. Just a Song, és Just a Song Before I Go, que vindria a ser Just a Song Before I Go, que diu només una cançó abans de marxar. Bueno, doncs Carles, demanen un altre, fill meu, que em diu en Francesc que li fa mandra buscar-la. Perquè no l'has buscat, a mi no m'enganyes, Sí, l'has buscat? No la té. Me catxis a la Marcelada. Que tenim una trucada? No m'enrotllo més perquè mira l'hora que és. 2 trucades, doncs vinga, ràpido. Bona nit, amb qui parlem? Amb Maria Teresa de Balaguer. Maria Teresa, carinyo, com estàs? Bé, i tu? Molt bé, fent l'últim programa. Bueno, fillet, res, què faré? Oh, no res, som al ball. No puc fer res. No, ja ho sé, reina meva. I ja li pots donar una abraçada a Francesc, també. De part teva? De part meva. Clar que sí, bonica. I per tu també, guapa. Ai, igualment, ai, que me la menjo. Maria Teresa, carinyo, que ens vols demanar una cançó? Sí. Aviam. Sí.
Mira, és l'americana dels solistes de la costa. El francès ja la coneix. Sí, home, ja te la vam posar l'altre dia. No, me sembla que no. Sí, vam fusionar dues cançons que vas demanar i també vam fer una. Però te la tornem a posar si tenim temps, vale, bonica? Vinga, guapa. Una forta abraçada, Maria Teresa, fins sempre. A tu també, adéu, hasta sempre. Adéu, cuca. Adéu, Adiós, adéu. adiós. Quatre minuts, res? No tenim cap trucada ara? Sí? Doncs vinga, anem a agafar-la. 9 3 5 0 8 0 7 63. Bona nit, amb qui parlem? Amb Rosa, Rosa, carinyo, des d'on truques? des de Barcelona, de costat de l'emissora. Ah, molt bé, perfecte. Ets veïna, eh? Sí, sí. Molt bé, bonica. I a més, molt oienta d'aquesta emissora. Molt bé. I no t'he trucat mai, però avui no haig de faltar, eh? Molt I a bé. més, ets la campaneta de la nit, eh? Oh, que és bonic, això! Iuhu! Saps com es diu? Campaneta Suzuki. Com? Suzuki. Suzuki? Sí. Ah, sí? No en tenia ni idea. O sigui, que la marca de cotxes es diuen campaneta? No. Un programa sortia, no aquí, en aquesta emissora, en una altra, Sí. una tal Suzuki, i llavors me vaig enterar que volia dir això, campaneta. Ah, molt bé, perfecte. Però ja Estupendo. saps. Doncs mira, ja em podreu dir la Suzuki de les noves arsianes, eh? No crec que m'equivoqui, però entera't. Molt bé, ja ens informarem, clar que sí. Molt bé, bonica. Rosa, vols demanar alguna cançó? O et va Sí. bé qualsevol de les que han demanat? Digues. Sí, precisament amb una noia molt simpàtica que es diu Anna Rigal, me sembla, o Rigol, que són de Sant Sadurní, un grup, que Sí? van vindre a les festes de Ah, l'Anna La Roig. coneixes? L'Anna Roig, vols dir? Roig, oi? Sí. Jo anava a dir Rigal, oi? Mhm. Sí, doncs aquesta. Molt bé, qualsevol de l'Anna Roig. O la Trinidad. Ah, la algo Trini així, Sánchez Mata. Que és tan divertida, Molt divertida és aquesta cançó, sí senyora. Molt bé, maca. Moltíssimes gràcies, Rosa, i fins Pues ben aviat. encantada de parlar amb tu, eh? Igualment, bonica, que Adéu, vagi bé. carinyo, adéu. Adiós. A 3 minuts per arribar a 3:15 de la matinada tenim una altra trucada. Bona nit, amb qui parlem? Hola, bona nit, soc l'Eduard, eh? Eduard, carinyo, com estàs? Bé, era bueno, doncs, desitjar-te tota la sort del món, Gràcies. agrair-te les nits que t'has fet passar tan bones, Molt bé. i com que ets molt jove i vols molt, doncs trobaràs feina en seguida, eh? Molt bé, Déu t'escolti. El problema és la xarxa, que si no l'arreglen aquesta xarxa, si no l'acusen, se'ls escapa tota la gent bona. Deu ser això. Val? Molt bé. Sort, un petó. Un petó, Eduard, Adéu, gràcies. maca. Adéu, bonic, adiós. En Sergi Huete em pica la cresta amb tota la raó del món perquè diu que Sant Sadurní és terra del cava, la terra del vi és Vilafranca, que no t'enteres, Contreras. Però clar, no és que tens tota la raó del món, fill meu. Que allà a Sant Sadurní és on te feu allò de la reina del cava. Aquí van senyores que a vegades foten una ràbia. Bona nit, amb qui parlem? Bona nit, Ferma. A tu i a tots Hombre, els oients. Oriol. Benvolguda. Què dius? Escolta, jo no dramatitzaria tant, perquè... No estem dramatitzant gens? No, Ah. no, ja ho dic per tu, dic pels oients també. Sí. Perquè acabo de sentir l'Escala avui, vull dir, l'Escala fa 4 mesos també va acabar el programa. Després el Xemabó va fer dos mesos de... Saps qui és el Xemabó? No? Bueno, el que va fer 2 mesos d'agost. Vull dir que... Que, per cert, que avui està parlant amb en Jaume Escala, que hem coincidit aquí a la redacció, Sí. i que m'envia moltes salutacions a tots els oients del Qui Truca de Matinada i del Buda Club. El Jaume... Sí. Per això dic, home, que vull dir, jo no dramatitzaria tant. Sí, bueno. Bueno, escolta, benvolguda. Digue'm. Bueno, però escolta, l'alegria d'haver-te conegut a tu, i no només això, sinó que s'ha projectat a través d'una pressi amb els oients, això no ens ho pot treure ningú. Claro. I això, la màxima del responsable, o culpable, digueu com vulguis, però això de culpable no m'agrada. Has sigut tu? Ai, no, home, no, això us ho feu vosaltres. Que Bueno, aquest però- programa l'hem fet entre tots. Però ja m'entens el que vull dir. Yeah. Escolta, Ferma, Què? la primera cançó que ha trucat el Francesc, Sí. que ha posat el Francesc, quina era? Quina era? De Perquè quin conjunt era? De quin conjunt? Que m'agrada la paraula conjunt. Diu, què te passa? Diu que no la sabes. Ah, no lo sabes? Del Bucartí? No ho saps. Eh? Escolta, Digues, Francesc. Espera un moment, Eduard? Chris George és l'intèrpret. Chris Joss.
No sé Diu qui que és modern, que això és d'ara, que s'ho han inventat ara, que no és pas antic, eh? Una altra cosa, el teu cosí, el programa de música demà a quina hora comença? No ho sé, carinyo, No busca-ho ho aquí saps? a la pàgina web. Sí, home, a la pàgina web, com si en tingués. T'ho miro en un moment. T'ho No, miro en un moment i t'ho vaig dient. És igual, és igual. Ja me n'entraré i ja estaré Sound demà. System, eh? Sound Sound System, System, sí, des de Ràdio Premià, eh? Que quedi clar. En Xavier Traït, escolteu-lo, que val molt la pena, que és un crac. No és passió de cosina germana, eh? És perquè el tio en sap. No, i si ho vaig bé que ho vaig sentir la setmana passada, potser t'ho vaig... Claro, per això mateix. Molt bé, Oriol, que vols demanar alguna cançoneta, rei? No, home, no, ja escoltaré demà el teu cosí, però no saps a quina hora encara. No ho sé, espera't. Fem una cosa. Bueno, ja ho diràs més endavant, va. Ja ho diré, vinga. Adéu-siau. Una forta abraçada, Oriol, Igualment, gràcies. Ferma, adéu-siau. Adéu. 935080763 és el telèfon del directe per demanar cançons i per dir tonteries, les que us vinguin de gust. Bona nit, amb qui parlem? Hola? Bona nit, Hola, bona nit, amb qui parlem? amb en Richard. Enric! Ah, amb en Richard! Hola, Hombre! Home, ja Com està, estàs? s'ha acabat! Quina mandra! Què dius? Ja està, s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Ja està! Mira, ja s'ha acabat! Elisenda, Digues, carinyo. no vull posar-me tonto perquè avui ens ho passem una mica malament. No, home, no. Només dir-te, en Joan i jo, que som els de fora d'hora, Sí? que ha sigut un plaer venir darrere teu, que ens has deixat el llistó molt alt, que ens ho hem passat molt bé tot aquest temps escoltant-te. Jo t'escolto des del primer dia, que m'ho he passat pipa, que t'admiro moltíssim, que t'estimo moltíssim, que ens has fet unes nits agradables, que n'he pres molt de tu, que ets supersimpàtica, una tia de puta mare, i no sé què més dir-te, perquè és que no sé, he pogut dir-te moltes coses i només et dic tonteries. Jo només dic, Richard, que ara mateix em posaria Nivea. De la cantarina. De la cantarina, d'aquesta cantarina que et poses tu, clar que sí. Escolteu, nois, que moltíssimes gràcies, que nosaltres també us escoltem, quan acabem el programa, seguim aquí una estoneta i us escoltem sempre, que us hem vist a través de la webcam, la gent que no ho sàpiga es pot connectar a través de la webcam i veure els companys del Fora d'Hora, que els hi veureu les cares. Nosaltres no ho fem perquè som molt lletjos, però ells que són tan guapos, doncs s'hi posen i tenen aquest valor. Jo soc molt guapo, eh? I tant que sí que ho sou! Home, només faltaria! I que també ha sigut un plaer de fer-vos de taloners, eh? Gràcies, Elisenda. Un petó molt gran, que t'estimem moltíssim, que trobem a faltar moltíssim, i suposo que amb un pessoat et trobarem i et seguirem. Clar que sí, n'estic convençuda. Escolta'm, aquí al costat tinc una persona que també es vol despedir de tu, que és la Coral. Ah, molt bé! Pássamela! Vini, ¡Nena! qué cariño. Mira, nena, cerrando el telón. Cerrando el telón, Sí. ai, que tristes que ens deixes. No, home, no. Quina tristor ni que res, no pateixis. Bueno, jo m'afegeixo a tot el que t'ha dit en Richard. Ha estat un plaer tenir-te aquí tots aquests dies. Llàstima que hagi estat curt la cosa. Sí. Però estic segura que en un puesto o en un altre et trobarem. Jo també n'estic convençuda. Tard o d'hora, mira, escolta'm, aquest món és un pañuelo, i més els que ens dediquem a fer aquestes coses, oi? Oh, i tant. Ens acabem trobant sempre. Jo espero trobar-te molt, molt, molt aviat. Molt bé, bonics. Doncs escolteu, que tingueu també bona matinada, que tingueu bon programa. També tenim el Lluís aquí, que ja t'he dit abans, També, home, i tant, esteu tots aquí, però quina jarana, quina juarga us esteu muntant. Avui celebrem el dijous sant, el divendres sant. Digues que sí, que s'ha de celebrar per tot lo alto, també. Oh, i tant. Escolta'm, Richard, tu que ets una persona així devota, avui és quan el maten o no? No. No? És demà. Demà al migdia. Ah, d'acord, perfecte. Bueno, doncs llavors avui podem estar contents encara. Avui encara podem estar contents, demà no, eh? No, demà tots a fer penitència. Però avui ens has matat tu, eh? No, home, no! Companys, que acabeu de fer un bon programa, que tingueu bona ràdio i que ens anirem trobant per aquests mons de Déu, eh? Gràcies. Una forta abraçada, amics. I que t'estimem. Igualment, adéu, bonics. Adéu. Adiós, adiós. Bona nit. Adiós. Ah! Veus, no hauria d'haver dit allò de si el pelen o no el pelen. M'acabo de fotre un cop en el genoll. M'ha castigat Déu nostre senyor. Veus? Ah! Però quin dolor! No! Fa molt mal! Ah! Fa molt mal! Oh, però molt mal, eh? Bona nit, amb qui parlem? Hola, Hola? Hola? sóc en Salvador. Salvador, carinyo, què dius? Mira, estic trist. No, home, no. Com si, home, sí. No, que has d'estar trist, no diguis mentides. Perdem un diamant de la ràdio, sí. Oh, què, has dit un diamant? Sí, Noi, no m'havien dit mai però això. No et preocupis. No em preocupo pas.
ja contractaré en Sherlock Holmes i a tots aquells detectius que et segueixin els passos. Ah, molt bé, perfecte. Escolta'm, però com avisin, No et parlaré de vista. Però com avisin, perquè jo si em trobo algú que em segueix els passos i no m'avisa... No et parlaré de vista, no. Però abans d'anar-te'n, sempre tan alegre, però va haver-hi una vegada que et vas posar sèria, molt sèria. Sí? Vas dir, oh, Déu meu. Va renyar molt fort amb una persona, la va renyar, que em sembla que encara està sota el llit espantada. Que vaig renyar en Cisco? Som Cisco, que et deia nena. Però escolta'm... I tu li vas dir, que em dic Elisenda. Clar. El va desfrenar en sec. Oh, ves, però escolta'm... Va dir, això no, les dones a mi això no m'ho diuen. Però bé, és que s'ha de començar a acostumar que les dones li diguin aquestes coses amb en Cisco. Sí o no? Sí, bueno, és broma, això. És un home. És broma, mira, jo et dic el mateix que tothom. Et trobem a faltar. A la vida hi ha coses bones que et passen durant la teva vida i me cago en cony se'n van. Oh, però és que és llei de vida, ja ho dius tu bé. I una de les coses és tu. Ja me n'entraré si és que t'has anat tu o com ha anat això. Molt bé. Llegiré tota la teva biografia. Apa. Molt bé, Salvador, una abraçada, carinyo. 4. Que vagi molt bé. Adéu-siau. I que tinguis molta sort a la vida. Moltíssimes gràcies, igualment. Adéu, bonica, adéu. Adéu. No tenim cap trucada? Doncs vinga, apretem el pla i anem a escoltar una altra de les cançons que ens heu demanat aquesta nit, que ens sabrà molt de greu, però totes no podran entrar, Les anirem posant a mida que anem poguent. Som-hi! Oh! Alegria, que és festa major. Alegria, encetem la boda del racó. Alegria, que és festa major. Com cada any has de matar el pollastre i posar xampany dins del porró. Apenem i corre, vinga, cuita, salta, balla, canta la cançó. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui matem el capó. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui és festa major. Visca el pa, visca el vi, visca la mare del meu patí. Alegria, que és festa major. Alegria, perquè el nostre sant és el millor. Alegria, que és festa major. Al matí tenim passada missa, les sardanes i a ben dinar. Migdiada, processó, concert, castell de focs i balla l'enfalat. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui matem el capó. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui és festa major. Sabem que la llum del sol et crema les retines i que un dia vas dormir i et va pujar la febre. A Qui truca de matinada, patint del mateix mal. Conduït per l'Elisenda Pineda, una dona que va dormir per última vegada el 1986. Qui truca de matinada? I segur que no hauràs de fer mai més al llit. Festa major. 6 minutets, ens plantem a 3:45 de la matinada. Avui és festa major, sí senyor, que m'agrada aquest disco. Quin gran disco de la Trinca, d'Onde los haya, També la demanava en Jordi. Anem a escoltar un altre dels temes que ens heu demanat. Xiva'm-ho per aquí dins, Francesc, que posarem ara. I apretarem el play. Oh,
Sí. Per Jaume i per Josep Lluís. Satisfaction! Que pensen que dormir és de covards? Doncs hi ha més gent malalta com tu. I ens podem trobar tots a Qui truca de matinada? Conduït per l'Elisenda Pineda, una dona que va caure en una marmita de cafè quan era petita. Farem tremolar les ones hertzianes cada dia de dilluns a divendres de 2 a 4 de la nit. Qui truca de matinada? T'apuntem a la llista, eh? Ens plantem a 3:45 de la matinada. Saludem la Carme, que a través del nostre Facebook diu: molt bé, Francesc Ávila, alegria, un petó per tu i per l'Ignasi. Veus? Ara m'esteu agradant. Vinga, vamos. En Josep Lluís no ha pogut evitar posar la I can get no satisfaction en la try. En la try, que és la meva mare, la try. Que burra que sóc, per l'amor de Déu. Estic buscant, estimat Oriol, aviam quin dia s'emet per la xarxa el Sound System des de Ràdio Premià, dirigit i conduït per en Xavier Traït. No sé si dirigit, sé que no és ell sol, qui ho fa, així que ho sàpiga t'ho dic, no me olvido de ti. Anem a posar una altra de les cançons que ens heu demanat a la primera hora del programa. Francesc, aviam què sona. I aviam si sé el que és, perquè clar, a vegades em donen coses rares i jo em quedo així com... Oh, ese senyor que movia les caderes, així? Sí, doncs vinga, per la Marina. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music, dig to the summer breeze.
It's a groovy night and I can show you how to use it. To come along with me and put your mind at ease. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less spark. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. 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 Come on. Don't procrastinate, don't articulate, girl, just get played. You just sit and wait around. Hey, a little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less spark. A little less fight, a little more spark. Shut your mouth and open up your heart. And baby, satisfy me. Satisfy me, baby. 935080763 és el telèfon que ha marcat una persona que està a l'altra banda del fil telefònic. Bona nit, amb qui parlem? Hola, Elisenda, soc en Josep de Riudellots. Hola, com estàs, rei, Josep? Molt bé, i tu? Perfecte, des que vas trucar la setmana passada que m'ha canviat la vida. Sí, segur. A mi em va canviar. No, truco simplement per despedir-me, desitjar-te tota la sort del món. Moltes gràcies. No fa falta, crec que la tindràs, perquè la gent que va al mal i tot això. I espero sentir-te en qual altra emissora. Com? Que desitjo que sentir-te en qualsevol emissora. Aviam si és veritat. No, això segur. Home, per favor, el que val. Vull dir, no et preocupis, això res, 4 dies i estaràs amb... no sé, potser en aquesta emissora, com deies tu, d'en J. Escala està fent un programa de cultura, potser tu et donen una altra cosa, no sé. No ho sé, Josep, carinyo. Doncs escolta'm, una forta abraçada, moltes gràcies per trucar, gràcies per acomiadar-te. No, m'he trucat una vegada, vull dir, és que no m'agrada trucar, jo, perdona. No, però escolta'm, quan vas trucar ja, és que vas sembrar, vas crear un antes i un després, De bo t'ho dic. Vale, Elisenda, moltes gràcies per tot i que siguis molt feliç. Molt bé, igualment bonic, una abraçada. Bona nit. Adiós, adiós! Aprofito per saludar en José Antonio Losada, que ha tret el cap al nostre Facebook. Feia dies que no deia res i avui està dient cosetes. Ara llegirem el que diu. Anem a agafar una altra de les trucades d'aquesta nit. Bona nit, amb qui parlem? No, sóc jo una altra vegada, però de seguida estic, Digues, Salvador. Escolta'm, no passis cap més música. Per què no? Perquè la meva música és la teva veu. Oh! Saps el que et dic? T'ho mano. Ordeno i mando. No posis més música. Jo vull sentir la teva veu. Si vols canto jo. Vale. No ho vulguis, això. Torna a repetir, que tinguis molta sort. Moltíssimes gràcies, rei. Adéu, bonica. Adéu, Salvador. Adéu. I ara què fem? Perquè, clar, si no em deixa posar música, jo no estaré parlant així. No, jo cantar jo, per l'amor de Déu. No, home, no. Podria haver anat a un concurs d'Operació Triunfo d'aquests i l'hagués guanyat, de lo malament que canto. Vale, dit això, anem a... Salvador, permet-me, Permet-me, però és que he d'agafar aire, he de beure una miqueta d'aigüeta i he de saber d'una punyetera vegada quan s'emet el sound system per dir-li a l'Oriol. Ho estic buscant, Oriol, Allí estoy. Però és que, clar, és tot tan complicat. Predi pel pla i aviam què sona per aquí. Posa'm una cançó de Jukebox. Pueblo mío. És el que serà. Cisco, per tu. Tendido como un viejo que se muere. La pena, el abandono son tu triste compañía. Pueblo mío, te dejo sin alegría. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? Si sé mucho o no sé nada, ya mañana se verá. Y será lo que será. Ya mis amigos se fueron casi todos y los otros partirán después que yo. Lo siento porque amaba su agradable compañía, mas es mi vida
tengo que marchar. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo llorará. Amor mío, me llevo tu sonrisa, que fue la fuente de mi amor primero. Amor, te lo prometo como y cuando no lo sé, mas sé tan solo que regresaré. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo soñará. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo llorará. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche... Aquesta temporada no deixarem que dormi ningú. Qui truca de matinada? Un programa que va tard, molt tard, però que et farà pixar de riure. Qui truca de matinada? Conduït per l'Elisenda Pineda. I a qui dormi li posem un disc dels Pecos a tot drap. 6 minuts per sobre de 3:45 de la matinada. Tenim en Pere des de la benzinera que acaba de trepitjar una trunya del seu gos en Bos i que té seriosos problemes per treure-la de la sola de la seva bota. Ara mateix està amb la manguera a pressió, aviam si té sort i aconsegueix deslliurar-se d'aquest tordo que té enganxat. Molt bé. Atenció, perquè Oriol, rei de la casa, no sé quan la xarxa emet el Sound System de Ràdio Premià, però sí puc dir que des de Ràdio Premià es fa cada dimarts a partir de les 9 de la nit, de 9 a 10 concretament. O sigui que compra-te un ordinador, fill meu, te connectes a radiopremiademar.org i des d'allà l'escoltes. I si no, doncs mira, indagando el trobaràs a la xarxa. Ho he fet bé, això? Ho he fet bé, això? Sí que ho emet, sí, la xarxa, que va dir l'Oriol que ho havia sentit a través de la xarxa. Segurament, sí, home. Ho vas sentir a través del programa del Nando. Ah, vale. Que es posen unes píndoles de programació musical a ràdios municipals. Tu vols dir això, oi que sí? Doncs escolta'm, el Nando, què va, els divendres a la nit? Pues venga, los viernes por la noche connectes a la xarxa i ja veuràs com sortirà aquesta voz aterciopelada del meu cosí, eh? En Josep Lluís m'insta que toqui amb la flauta a l'hora dels adeus. Va ser que no, Josep Lluís? Altra feina tinc jo ara mateix. 8 minutets per sobre de 3:45. Anem a escoltar una altra cançó? Veus? Black is Black. El dia que entengui què diu aquesta cançó, per tu, Lluís. ¿Qué dice? It's great, since she went away, what can I do? 'Cause I'm feeling blue. If I had my way, she'd be back today, but she don't in time to see me again. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't choose, it's too much to lose. My love's too strong. Wow, maybe you see what come back to me, but it can't go wrong.
time that I found peace of mind. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't choose, I've still much to lose. My love's still strong. Wow, maybe if she would come back to me, that I can't go wrong. Black is black, I want my baby back. It's gray, since she went away. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. 'Cause I'm feeling blue. Qui truca de matinada? Amb Elisenda Pineda. No et perdis ni un segon ni per anar a fer un riuet. En Josep Lluís des del nostre Facebook em demana de forma encarecida, que no sé com vindria a ser en català, és igual, no el matis encara, que en queden 19 minuts de programa, que imiti el Patricio abans de les 4. Bob Esponja! Ja està? Vinga, diu que sí s'anirà a dormir feliç. Jo no sé si en Josep Lluís ja ha arribat a aquell punt de superguerrer que cada cop que sent el Patricio es posa xoto, No ho sé, si hem arribat ja a aquest punt. Hem tocat sostre amb en Josep Lluís. Ai, senyor, dit això, anem a posar un altre dels temes que ens heu demanat aquesta matinada. Sempre temes alegres, menys en Cisco, que heu acabat de pillar amb el que serà. Temes alegres per dir adéu. Clar que sí, home, que és així com s'ha d'acomiadar la gent. Què ens poses, Francesc? Si et ve de gust, si et dóna la gana. Ah, que tenim una trucada, és que estava... Saps què passa? Que estava mirant jo cap a baix, a punt de tatxar una de les cançons i tu m'estaves fent el signe que teníem una trucada. Estic malalta. Bona nit, amb qui parlem? Hola, soy Coco. ¿Cómo estamos? Hola, ¿cómo estamos? Que seré educado. És una miqueta barragant, més que Coco. Qui truca de matinada? No, toc. T'has recuperado ja, que has trucat 3 vegades. Ah, sí? No m'he recuperat encara, però bueno. És el Pep? Clavada, sí, Home! Sí, hombre! Pep, m'has enganyat, És en Doraemon, ara t'ho demano jo. En Doraemon? Sí, plorat. Hola, espera, ja em sortirà, No, Espera! No val res. Espera, que vaig a fer el Doraemon, espera't. Això és el casquet volador. Que xulo. T'ha agradat, Sí, Què ara més? m'ho gravaré. Demà demanaré a algú que m'ho baixi i ho posaré... En bucle, ho poses en bucle tot el dia fins que et surti sang del nas, Sí, és el que posaria en bucle. Bueno, fins a sempre. Vale, adéu, Pep, carinyo. Què? Saps què és més dolç que la mel? No. No? No. Bueno. Mua. Adéu-siau, Pep. Adiós. Per un dia que li deixo dir i no ho diu. Serà veritat i hem canviat el Pep del principi i l'hem tornat un home assenyat que diu coses assenyades per la ràdio? Mentira! No ho sé jo. Ara sí, anem a posar una cançó o m'has de fer algun altre signe que no vegi? Oh! Oi que la demanaven des de Bellcaire, aquesta cançó? Ja t'ho dic jo, que sí. I've made a few. I've had my shadows and kicked in my face, but I've come through. I need to go on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all.
but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world, the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. Oh, we are the champions. We are the champions. No time for Ets dels que pensen que dormir és de covards? Doncs hi ha més gent malalta com tu. I ens podem trobar tots a Qui truca de matinada? Conduït per l'Elisenda Pineda, una dona que va caure en una marmita de cafè quan era petita. Farem tremolar les ones hertzianes cada dia de dilluns a divendres de 2 a 4 de la nit. Qui truca de matinada? T'apuntem a la llista, eh? Diuen que els veïns s'han de cuidar, i avui ha trucat una veïna per primer cop, i nosaltres, com que som agraïts de mena, ens agrada posar les cançons que els veïns ens demanen. M'ha quedat una miqueta Miqui Puig, això. Que sí? Una mica cantullos, M'ha quedat? Molt bé, és aquí una salutació, a tota la parròquia de Cantullos. Rosa ens demanava un tema de l'Anna Roig, un tema boníssim que es diu la Trini Sánchez Mata. Us convidem a que escolteu atentament la lletra, que us fareu un fart de riure. Gràcies, Rosa, per demanar això tan bonic. Per tu, vinga. Trini Sánchez Mata. M'agrada el meu nom, el primer cognom i sobretot l'altre. Tothom em diu que sóc guapa. Si no, pobres d'ells, els torço els turmenys i em quedo tan ampla. Tampoc no sóc tan violenta. Pego però lo just quan tinc un disgust. Sóc de sang calenta i qui digui que m'ho invento ja pot tremolar. Mata ve de matar. Mi apellido lo llevo dentro. Com tots els nens petits, tenia molts amics, però era molt estrany. Només amb 7-8 anys em prenia tan a pit els meus jocs preferits, que vaig perdre els companys. Vaya jocs, vaya enganys. Jo era molt bona nena, m'encantava jugar a mataconills i no entenc per què les mestres, quan matava algú, sempre em feien crits. Quan era adolescent, el meu cercle de gent tampoc no era molt gran. Tothom sortia pitant, tenia un pretendent, amigues confidents, però clar, tenien grans i els vaig anar matant. Jo sóc molt bona amiga, recordo totes les dates de defunció dels meus amics i sovint em poso nostàlgica al recordar els seus últims crits. Em dic Trini Sánchez Mata, però em diuen Trini, Trini la que mata. Jo ho faria tot pels altres. Qui vols que assassini? Matar a mi m'encanta. Després, per no estudiar, em vaig voler casar. Vaig triar un bon marit ric, guapo i eixerit, i me'l vaig estimar tant, tant, que el vaig matar d'amor a mitjanit, en plena acció allí. Nit de noces inoblidable en aquell hotel de l'Estartit. L'endemà tothom somreia perquè durant la nit havien sentit crits. Sí, ja em podeu fer crits. Jo mato els meus marits, però jo, vídua de tants, faig pencar els capellans. Soc vídua d'homes rics, de forts escarransits, de joves i de grans. He estat dona d'uns quants. Jo he estat molt bona esposa, fins que l'amor ens ha separat. He viscut amb cada marit en la salut i a la malaltia. He viscut amb ells fins a sentir els seus últims crits. Em dic Trini Sánchez Mata, però
em diuen Trini, Trini la que mata. Jo ho faria tot pels altres. Qui vols que assassini? Matar a mi m'encanta. Carters per confondre carrers. Hem matat traficants que em volien per fer espans. També alguns banquers quan no tenia diners. Psiquiatres, comerciants i càrrecs importants. Hem matat catalans, russos, grecs, italians. N'hem mort de tot el món, també un de Camprodon. Uns quants americans, xinesos, mexicans. I ara sabeu on són! Vivint a l'altre món. Em dic Trini Sánchez mata, però em diuen Trini, Trini la que mata. Jo ho faria tot pels altres. Qui vols que assassini? Matar a mi m'encanta. Em dic Trini Sánchez mata, però em diuen Trini, Trini la que mata. Jo ho faria tot pels altres. Qui vols que assassini? Matar a mi m'encanta. Sabent que la llum del sol et crema les retines i que un dia vas dormir i et va pujar la febre. A Qui truca de matinada, patint del mateix mal. Conduït per l'Elisenda Pineda, una dona que va dormir per última vegada el 1986. Qui truca de matinada? I segur que no hauràs de fer mai més al llit. I només ens dona temps de posar una última cançó de les que ens heu demanat. En aquest cas sonaran el Zaba, perquè la volia l'Antonio, nosaltres li posarem, però aprofitem per dedicar-la també a l'Eusebi, que no ens donarà temps de posar el Que tinguem sort, d'en Lluís Llach, ni ens donarà temps de posar l'Amics per sempre, que ens demanava la Maria. Per tant, per l'Eusebi, per la Maria i per l'Antonio, el Zaba. Aquesta temporada no deixarem que dormi ningú. Qui truca de matinada? Un programa que va tard, molt tard, però que et farà pixar de riure. Qui truca de matinada? Conduït per l'Elisenda Pineda. I a qui dormi li posem un disc dels Pecos a tot drap. Llego nuevamente a sentir ahora a mi alrededor la extraña emoción. Todo el tiempo se ha parado
en el reloj del corazón, porque tantos debo, en el alma llevo a mi público de ayer, por estar aquí de nuevo, maravilloso fue volver. Everybody, va! Ja! Ya reconozco al caballero que manda flores i no sé quién és. Ai, ese caballero que ens està plorant a la benzinera. Pere, home, no siguis així. Diu que tinc la cara com la bota. Xopa de tant plorar. Adéu, Pineda, fins aviat. Adéu, carinyo. L'Alana Vila, que s'ha incorporat a última hora. Carinyo, que vagi tot molt bé, també fins aviat. I saludem també la Marta Tejada, una oient que, mira, no havia participat mai, però que avui ha confessat que ens segueix des del primer dia. Mar, que vagi molt bé també a tu, eh? Ai, nois, i fins aquí hem arribat. Ja sabeu que el tarannà del programa no ha sigut mai el de la tristesa ni el de posar-nos nyonyos. Per tant, només diré un parell de coses. La primera, agrair a la xarxa l'oportunitat que m'ha donat de poder disfrutar de fer ràdio en una franja que fins ara m'era totalment desconeguda. Agrair-los la confiança que m'han dipositat i agrair-los la confiança que m'han fet agafar davant del micro. Segurament no hagués estat tan confiada sense el suport incondicional, la sintonia mental i el bon humor d'una persona que porta barba, ulleres i té les cervicals fetes una merda. Gràcies per ser-hi, Francesc, i per fer el programa gran només amb efectes i sintonies. Ets molt gran, tio. També vull agrair les risses tontes que ens hem fet amb el nostre Nicola Divari, va ser molt tonta. Bueno, va, ho faré. També vull agrair les risses tontes que ens hem fet amb el nostre Nicola Divari particular, altrament conegut com a Sergi Ribas, un home que aguanta impertèrrit l'antena mentre els altres emprenyem dins l'estudi. I per acabar, només ens queda agrair-vos a tots els oients i oientes, gent de mala vida que a aquesta hora esteu desperts i teniu els ulls injectats en sang. Sense vosaltres aquest programa hagués estat un monòleg de 2 hores totalment infumable i clarament prescindible. Gràcies per fer ràdio amb nosaltres. I ara ja ha arribat el moment de posar el punt i final, de baixar la persiana, de posar el ximpum. A partir d'ara dormireu a les hores que toca, fareu bona cara, estareu més bons que el pa Rosendo per tu, Pere, i la vida us canviarà cap a millor. I recordeu, sempre el que us diré ara, que una bona encetrillada no us impedeixi veure el bosc. No, jo tampoc no ho he entès, però buscava una frase per acabar dalt. Benvolguts, ferms, que tingueu una bona matinada, bones vacances i a reveure.